California coastline, midday Texas sun, misty rain in Smoky Mountain, out here on the run. Lights of New York. ¿Desde cuándo es fa aquesta festa en Alcoi? Esta festa és ja una festa prou antiga a Sinalcoi. Pues això el va rescatar a Sinalcoi l'Associació de Veïns de la Zona Nord. I des de l'any 76 aproximadament ja estan fent-se tots els anys, es crema una foguera. Seen so many places, still don't know. Per què se fa la nit de Joan? La nit de Sant Joan és la nit del dia 23 de juny i és la nit més curta de tot. Entonces, aquesta nit la gent s'enjuntava en les places, en les platges, a gaudir, a cantar. Per la matinà caia reixiu, el reixiu, i aquest reixiu et gelava i tot això. I entonces aquest reixiu es diu l'arrosar. I entonces de l'arrosar de la nit va vindre el dia del ros. Been a long time traveling. Qui participa en la festa? En la festa, y entonces participen todos. En la festa del ros, pues participen. Many places. Foguera qui la fa? Pues en l'associació de veïns, ja de fa molts anys, ja us ha dit que es crea consigue d'homes, normalment, i són els que fan durant tot l'any, des de setembre fins a juny, fan eixa festa. I know I'm not alone. Thunderstorms in Oklahoma,